Hola amics, bona tarda. És un plaer per mi, per nosaltres, aquesta vegada presentar-vos aquesta singular exposició que tenim aquí a la Galeria L'Arcada des del 17 de maig fins al 13 de juny. És una exposició que sota el nom de grans firmes, primeres firmes, es pot disfrutar d'obra signada per Tàpies, per Miró, per Dalí, per Chillida, per Barceló, per Riera i Aragó, noms que tots ells han sigut i són els referents del gran art contemporani actual aquí a casa nostra. És un verdader goig disfrutar d'aquestes peces a distància curta i descobrir l'obra, parlar de l'autor i del context i la història amb què van ser pintades. No us la perdeu, és una exposició interessant, és una exposició que un cop a l'any aglutinen aquestes primeres firmes per realment fer aquest exercici de reflexió de l'art actual, contemporani, com hem arribat on estem i per què aquests artistes són qui són i estan arreu del món. Gran exposició. Tot això per vosaltres, no us ho perdeu.